Que els projectes s'acompleixin, i aquesta va ser la meva voluntat com a consellera de Cultura, és la mostra de la força del compromís. Avui per nosaltres és un dia de molt de goig, després d'una trajectòria de complicacions, dificultats i altres greuges que no feien possible tindre un equipament com és un arxiu comarcal aquí a les Garrigues. I després d'anys i combats ho hem pogut aconseguir. Per tant, avui és hora de donar els agraïments i les felicitacions corresponents, perquè és evident que si no hagués sigut l'esforç de tots els que han participat i sobretot del teixit social i alcaldes del territori, avui aquesta realitat no la podríem viure. És molt important culminar un projecte de país, que avui ho fem aquí a les Garrigues. Ens queda encara l'últim a l'Alta Ribagorça, que ja té seu. Ara falta que hi posem els documents, a la inversa que aquí, que ara tenim els documents i el que ens falta és construir la seva seu. Que això passi, que ho fem avui, a 2 dies després de la commemoració dels 90 anys, del 90è aniversari de la proclamació de la República Catalana per Francesc Macià, i que ho fem en un solar que havia estat la seu d'una caserna de la Guàrdia Civil, és una doble victòria, és una doble victòria de justícia poètica. Que sigui un equipament que permeti que la cultura ens salvi sempre de la barbàrie que ha fet que aquell projecte republicà de l'any 32 s'hagi de culminar a l'any 2021.